Hola, hola, hola. Sóc l'home del temps. Però no del temps de... escolta, que vaig dir que plouria el cap de setmana, vam cancel·lar l'hotel a Coma-ruga i no ha plogut. No, no, no. Jo sóc l'home del temps cronològic, el del tic-tac, tic-tac. I avui viatgem a l'any 2024, el de l'atomització de l'independentisme. Va, fuig d'aquí, fora d'aquí. 7 anys després de l'1 d'octubre, l'independentisme està dividit en 3 partits. Esquerra, Junts i la CUP. Els 3 només els uneix un sol objectiu: matar del costat. Però al març del 2024 comencen a sortir més partits i la cosa que ja es complica. Primer apareix Aliança Catalana, que és un partit que atrau un tipus de gent molt especial que té la creu de Sant Jordi a l'avatar de Twitter i el superpoder de relacionar qualsevol notícia al 324 amb la immigració. Perdoneu. Què hi fas aquí? Sóc l'home del temps. Tu ets la dona dels auriculars, no? Sí. Bueno, sí, sóc la regidora d'aquest programa, del Polònia. Polònia? Sí, i tu ets del Fuet. Efectivament. Que és el programa d'història i de costums de l'SX3. Molt bé. T'has equivocat de programa. Ostres. Cap on és l'SX3? Cap allà o cap allà? No, és cap allà. Vas al Titó i el Mic, que estan jugant a la botifarra, doncs cap allà. Hosti, Mic, estàs fent trampes! Com? Vols que et trenqui la cara, Titó? No, ets molt amable. Vale. Passem al següent sketch.